S'acaba l'any nou xinès, s'acaben les vacances, tot el que hem estat menjant a aquestes festes, ja sigueu carnívors o veganos, ho hem de treure del cos. Tothom s'ha fotut fins al cul de beure i de menjar i ara arriba el moment de l'operació biquini. No, els xinesos no tenen la cuesta d'enero, perquè ells no gasten el que no tenen. Han estat moments de reunions familiars, amb els cosins, amb els cunyats, a veure qui la té més grossa. I com a totes les cultures, la millor manera d'evadir-se de tot això és amb l'alcohol. I el que ha passat a molts llocs rurals és que la gent que viu a les ciutats torna al camp, porta la seva mascota, un gosset, que és atacat pel pollastre del cunyat. El que no sap el cunyat és que l'amo del gosset que treballa a la ciutat a un restaurant és un psicòpata i que li agrada fer vídeos molt friquis. Va, d'acord, perdoneu que ens hem fotut molt escabrosos avui. Vinga, us poso una miqueta de focs artificials, vale? Fins ara ningú se li havia ocorregut una Stairway to Heaven feta de petardos. El creatiu d'aquesta pirotècnia, un ex-hippie, segurament havia fumat de la pipa d'aquesta iaia.